Avui comença un judici històric, un judici en el que Salvini serà jutjat per haver posat en perill la vida de desenes de persones, per haver segrestat el vaixell de l'Open Arms amb uns 120 nàufrags dins durant 20 dies. I el pitjor de tot això és que l'actuació de Salvini ha quedat demostrat que era per mers interessos electoralistes, que el que volia era utilitzar la immigració per fer campanya i poder-se mantenir en el poder. Des d'aleshores, en aquell moment, l'Ajuntament tenia un conveni amb Open Arms, un conveni amb el qual desenvolupaven la seva actuació de rescat humanitari, la seva actuació per salvar vides en el Mediterrani, i un conveni que preveia no només un suport econòmic important, substancial, perquè poguessin desenvolupar la seva activitat, sinó també un suport institucional. L'Ajuntament és part de l'acusació en tant que té legitimació pel conveni preexistent que justificava aquesta activitat i en tant també que Salvini de forma reiterada va atacar el nom i la imatge de la ciutat de Barcelona. En diferents ocasions, utilitzant notícies falses, utilitzant fake news, va difondre missatges contra la ciutat de Barcelona i contra els valors de la cooperació, de la solidaritat, de l'acollida, que tantes vegades en aquesta ciutat la ciutadania ha reivindicat. Per tant, entenem que això no només és un judici o els atacs de Salvini no només són uns atacs contra Open Arms, sinó que són uns atacs contra el conjunt de la ciutat de Barcelona. És per això que Barcelona estarà representada en aquest judici amb un advocat i exercirem l'acusació demanant al jutge que estableixi una reparació tant en termes simbòlics com també en termes econòmics per tot el dany causat per part de Salvini a la ciutat de Barcelona i als seus valors. Doncs el que esperem d'aquest judici és que sigui un punt d'inflexió, que sigui un punt d'inflexió en una deriva preocupant que hem vist de la política migratòria en la Unió Europea, que marqui un abans i un després i que generi precedent, que posi una línia vermella sobre què no és possible, què és inadmissible a l'hora d'incomplir el dret internacional, especialment quan es tracta de la vida de persones immigrades que estem veient com estan sent vulnerades els seus drets de forma reiterada. I que també sigui un avís a navegants als altres líders europeus que puguin veure en la utilització, la instrumentalització de la immigració com una forma de guanyar vots a través del populisme xenòfob